tots i a totes. I benvinguts a la sala d'actes de la seu de la Direcció General de Joventut. És per això que jo estic aquí donant-vos la benvinguda. Pels que no em coneixeu, sóc la Marta Vilalta, la directora general de Joventut, i ens fa molta il·lusió no només acollir avui aquesta trobada de la comunitat de pràctiques de tot l'àmbit, no?, de xarxes socials de la Generalitat, o aquesta comunitat de professionals que feu possible aquesta comunicació al dia immediata i tan efectiva i eficient, sinó també perquè avui, dins dels continguts, doncs ens fa il·lusió poder explicar l'experiència pròpia des de l'àmbit de la joventut, i això ho farà, doncs, la nostra companya, la Clara Subirats. I per això, doncs, avui estem contents que sigueu aquí i puguem compartir les reflexions, les idees, i puguem anar, no?, millorant en aquest aspecte. A més, jo no m'estendré gaire, ara li passaré la paraula al director general d'Atenció Ciutadana, però sí que, més enllà del fet de que és evident que fa falta, no?, comunicar amb les eines i els canals que tenim a l'abast, i que també la ciutadania té al seu abast, que fa falta fer-ho de la millor manera, i que per això sou aquí i que en sou els experts vosaltres. El millor de tot plegat, o el que més m'agrada de tot plegat de veure aquesta sala tan plena, és que, més enllà de les xarxes socials on hi ha aquesta connexió virtual de les idees de les persones, avui aquí sou una veritable xarxa de persones, de professionals de l'àmbit de la Generalitat que treballeu aquestes altres xarxes. Però el fet de que ja sigui la 23ª trobada i que en vinguin moltíssimes més, evidencia que, més enllà de la part virtual, hi ha una part presencial, una part humana, una part comunitària, que crec que és un dels temes més importants a seguir treballant, que així ho fan des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, i així ho intentem fer des de la resta de direccions generals, des de la resta d'unitats del govern, que al cap i a la fi és allò que ens pertoca fer, treballar per les persones, per a les persones, amb les persones, en el nostre cas amb els joves, i adaptar-nos a tot el context i a totes les circumstàncies. Jo no em vull estendre perquè els experts sou vosaltres, perquè la Clara explicarà tots els exemples i la feina des de l'àmbit de joventut, que espero que també us sigui útil per després poder aplicar, replicar, o si més no, per poder compartir en els vostres àmbits de treball. Per tant, us desitjo una bona jornada i passo ja, per tant, a que faci la benvinguda, més en aquest cas amb plena de contingut, en el que avui ens ocupa, el company Jordi Graells. Que tingueu molt bon dia. Gràcies, directora. Gràcies per venir un cop més a la 23ª sessió de la SCOP. Jo una mica us volia fer quatre pinzellades sobre el replantejament estratègic que estem intentant impulsar des d'Atenció Ciutadana. A l'última COP us vam comentar que estàvem obsessionats amb obrir el coneixement. Us vam parlar del GenCat Gran, us vam dir que volíem anar molt més enllà, que fos la ciutadania, la societat, qui ens acabés monitorant, no?, i ens acabés dient si allò que fem té impacte o no té impacte. I us puc avançar que, juntament amb el GenCat Gran, que serà la plataforma a través de la qual obrirem la dada bruta de tots els serveis digitals de la Generalitat, també estem concebent i desenvolupant un BI, un Business Intelligence, per totes aquelles dades de gestió, en la mateixa línia. Hem canviat, a més, l'avís legal, ho hem fet discretament, tampoc se'n deu haver donat molta gent, però allà on dèiem que per obrir el coneixement, on intentàvem casar la directiva i la llei estatal que transposa la normativa referida a la reutilització de la informació pública, i l'intentàvem casar amb el tema de les llicències. De fet, la Generalitat va ser la primera administració que va aplicar una llicència Creative Commons fa molts anys. Parlàvem d'aquest tipus de llicències, precisament. Però ja ens hem acabat pronunciant per un instrument legal que està agafant molta força, que és la llicència, el que se'n diu una Creative Commons Zero, més que llicència, és un sistema, una eina, un instrument legal, i que veureu que això donarà lloc a una sèrie de canvis que us demano que comenceu a implementar. Ja fa molt de temps que diem que les imatges i els vídeos de la Generalitat, i els que es fan amb hores de feina, no han de portar mai un descriptor que digui autor o que digui titular. El que produïm com a Generalitat no ho passem directament a domini públic, perquè encara la normativa a la qual ho veiem, doncs, no ho permet, però moralment nosaltres sí que volem
col·laborar amb grossir aquest cabal públic, que és doncs, posar les obres absolutament obertes. Per tant, sobretot, hi poden haver excepcions en l'àmbit de cultura, exposicions, catàlegs, etc. Però per defecte, tot el que produïm, encara que siguin fotògrafs de plantilla, han de ser per al gaudi i reutilització de tota la ciutadania. Molt ràpidament, i per tot això, en canvi, per aquest replantejament estratègic, ens reorganitzem, hem creat una metacomunitat, alguns d'aquí sabeu de què va, perquè hi ha una sèrie de coordinadors d'atenció ciutadana en l'àmbit departamental que al seu torn s'haurien d'encarregar de coordinar els responsables funcionals de cada servei d'atenció ciutadana als departaments respectius. Això vol dir que el model d'organització de comunitat, ens agraden les experiències comunitàries, l'anirem aplicant mentre nosaltres estiguem al capdavant d'aquests organismes. És la millor manera que tots nosaltres ens fem nostres aquests serveis. De fet, la vostra assistència avui aquí és un millor exemple. I això vol dir que també us demanem un segon esforç, que és que sisplau, entengueu que tot el que produïm nosaltres o el company que tenim al costat és també nostre. Tot el que joventut acaba publicant o comunicant o interaccionant a les xarxes l'hem de retuitejar o ens n'hem de fer responsables nosaltres també. Vetllem per la corresponsabilitat. Jo crec que ens l'hauríem de començar a exigir. És molt important, perquè si no, no podem acabar d'entendre determinades decisions que es fan pel bé col·lectiu, i llavors ens passa això, no? Que per sort la gent de la comunitat ho assumiu a la primera, no? De dir, doncs, no, el govern ens demana que només hi hagi un canal de Telegram, els canals que s'obren a les xarxes socials s'han d'obrir seguint un procediment, també amb unes mesures de seguretat, com ens explicaran els companys de CCCAT avui mateix, etc. Però també que totes les campanyes, sigui quin sigui el departament, ensenyament, a treball, a justícia, que es facin a les xarxes i que ens sembla que s'hagin de redifondre i que haguem d'assumir en primera persona, fem-ho, sisplau. Per exemple, ara mateix hem llançat una campanya per animar una mica l'ambient, aviam si... com a mínim en el digital, que en diem Sant Jordi al carrer. I el que proposem és que nosaltres ens fem, o que el conjunt de la ciutadania es faci seva la campanya de Sant Jordi. De fer la campanya institucional que es publicarà en els propers dies porta aquesta etiqueta, porta aquesta hashtag també. I Sant Jordi al carrer el que vol manifestar és això. Aquest any proposem de recollir tot tipus d'imatges o alegories referides al nostre Sant Patró i... això ens permetrà també que en successives edicions ens puguem tractar altres àmbits temàtics. Per això us demano, sobretot, ara no faig la pregunta aquí, que em veuria obligat a fer, de dir quants de vosaltres ja heu redifós la campanya. No la faré, però fem-nos personalment i a partir d'aquí ho veurem en conseqüència. Gràcies. Passo la paraula a Eila Vila, que és la cap d'atenció de l'àrea digital. De l'àrea d'atenció digital, perdó, i ens explicarà una mica la guia de xarxes, la nova edició. Hola, bon dia. Bueno, volíem fer coincidir la publicació de la 8a edició de la guia amb la trobada que hem fet que estem fent avui. Aquesta nova edició l'hem publicat aquest mateix matí al web de serveis digitals. Ja sabeu que la guia recull els procediments i criteris que heu d'utilitzar tots vosaltres i les persones que s'inicien, no, en el món de la gestió de comptes corporatius. Així com a novetats, hem afegit un bloc sobre consells i recomanacions de seguretat. No us explico el què, perquè ja tenim els companys del CCCAT que han elaborat una guia de seguretat i llavors a la guia de xarxes el que fem és un resum del que recomanen. També hem ampliat l'apartat de consells i recomanacions pel personal de la Generalitat. Hem ampliat per donar quatre indicacions als alts càrrecs, com del tipus que no utilitzin els perfils corporatius per fer comentaris personals o que han de tenir perfils personals molt actius a les xarxes. També hem afegit com a eina Instagram, que la guia encara no l'estava recollint, amb el procés d'alta, criteris d'ús, freqüència de publicacions. I per últim també hem afegit un bloc de retransmissions en directe
on s'explica una mica quines eines hi ha i què cal tenir en compte a l'hora de transmetre tant abans de fer la retransmissió i durant. Espero que us la llegiu i veieu les novetats. I després, com no, així com a últim canvi, la guia estava amb una llicència 3.0 de Creative Commons, doncs l'hem canviat amb el que apuntava el director a una Creative Commons 0. Us deixo amb el Zesi, Saudiera, que us explica les novetats de les xarxes. Bé, des de l'última trobada que vam fer, doncs han passat bastantes coses. La principal és el tema de la crisi que hi ha hagut en Facebook per l'ús indegut de dades. Així que... Doncs la crisi que hi ha hagut en Facebook per l'ús indegut de les dades que una aplicació capturava. Facebook va autoritzar un investigador anglès de crear una aplicació i obtenir dades de la gent que s'instal·lava i llavors poder fer recerca a partir d'aquestes dades, però resulta que aquest investigador les va vendre a Cambridge Analytica, una empresa d'estudis de mercat anglesa, que alhora va mantenir relacions comercials amb la campanya d'en Trump. Això ha provocat una gran crisi que a nosaltres ens afectarà perquè provocarà canvis no només a Facebook, sinó també a la resta de xarxes socials a les que estem presents. Un dels primers canvis que ja estem veient és que des de les APIs ja es poden accedir a menys dades. Això vol dir que els informes que estàvem fent, doncs, potser algunes dades que fins ara teníem no les podrem tenir. També estan posant-se molt, molt rigorosos en l'obertura de nous perfils. Això ve relacionat també amb el tema de la ingerència russa que utilitzaven Facebook com a plataforma per manipular o interferir en les percepcions dels votants americans a les eleccions, i ara diuen que intentaran associar cada un dels perfils amb persones reals perquè tinguin menys pes. Això ja ens hem trobat dintre la Generalitat casos de perfils que teníem comunitaris per gestionar pàgines que ens els han desactivat. Facebook tendeix, o ja ens han comunicat també via correu directament, que tots els perfils que no siguin de persones, ells, la seva missió és tancar-los. Això vol dir que segurament haurem de fer algun canvi. Potser alguns dels que fins ara estàveu editant amb un perfil comunitari algun dia trobeu que l'han tancat. No tancaran la pàgina perquè som nosaltres els propietaris, però sí que hem d'assignar nous rols d'edició. I també afectarà en què demanaran més identificar-se amb més dades a la gent que llenci campanyes publicitàries. I casualment ha coincidit en el temps en la implementació del nou reglament de dades europeu, que com sabeu s'aplicarà a partir del 25 de maig, i tot això doncs cal que tinguem més cura de les dades que guardem, que utilitzem i alhora que interactuem. Per explicar una mica el que ha passat, vaig trobar un vídeo, perquè vaig dir, és una mica complicat d'explicar, segur que un vídeo és més fàcil, i us poso el vídeo, 3 minuts, és en anglès, però crec que les imatges són bastant... The big data company, Cambridge Analytica, used an algorithm capable of psychologically profiling... És com funciona o com treballa les empreses d'estudis de mercat les dades que van obtenir de Facebook i per què és tan important o hi ha hagut tanta repercussió amb aquest... Users from their Facebook interactions alone. But how does it work? The Big Five personality test has been used by psychologists for years. It scores you on 5 core traits. Openness. Do you welcome new experiences? Conscientiousness. How much of a perfectionist are you? Extroversion. Do you love a party? Agreeableness. How compassionate are you to others? And neuroticism. Do you often worry or get easily upset? Blended together, these broad traits sort people into personality types. For example, this is the adventurer. She's open, a bit neurotic, and loves variety. Or a protector, agreeable, extroverted, he thinks of others. Or an executive,
conscientious and open, she's a natural leader. And the algorithm? It's been proved impressively accurate. With just 10 likes, and it's better at guessing what kind of person you are than your colleagues. 150 likes, it's more accurate than your parents. And just 300 likes, it's better at predicting your personality score than your partner. But every day we share more than just likes. Our digital footprint is a vast, ever-growing web of status posts, shares, messages, photos, all of which provide Facebook further insight into who we are. Cambridge Analytica were employed by President Trump's campaign during the 2016 US elections. The company's former boss, Alexander Nix, claimed before the election to have predicted the Big Five score of every adult in America. But what did they do with that information? On Facebook, hundreds of adverts were posted every day, targeted at specific personality types, tailored towards people's innermost fears, needs, and emotions. For example, one of Donald Trump's key pledges was to defend the Second Amendment, the right of the individual to carry a gun. It was a user's Big Five score which dictated which advert landed in their newsfeed. For example, the adventurer, the open-minded but often impulsive, sometimes nervous individual, might have seen something like this. An advert sending a message that freedom must be protected from outside threats. Or, for the protector, the guardian, an advert like this, suggesting guns are an essential tool in safeguarding others. And finally, the executive, the rational thinking forward planner, receives a message about protecting her family and the future. But can big data win an election? Cambridge Analytica claim it did. They say it was their data and their research that gave President Trump the winning margin. But that's near impossible to prove. No one can track in retrospect who voted which way because of which advert. There are simply too many variables. Political parties around the world will be considering the lessons of Cambridge Analytica. The big data genie is out of the bottle. But will it change the adverts you see in your next election? And will those adverts change your mind? Crec que no, jo estic més ben explicat. L'ús que es fan d'aquestes dades, no només Facebook, Twitter, Instagram, a través de Facebook, WhatsApp... Saber sí. Sobre ciència de datos es muy solicitado hoy. Doncs perquè tinguem consciència, no només una cosa de Facebook, sinó el model de negoci d'aquestes eines és el de capturar dades per optimitzar millor la publicitat. No enganyen a ningú. Des de Google, Facebook, Twitter, YouTube... Siguem conscients de les limitacions que té fer servir plataformes de tercers gratuïtes. I bueno, relacionat amb aquest tema, no us preocupeu perquè us enviarem el correu amb tots els links, però entenent la crisi de Facebook, s'entenem millor, es veu amb més perspectiva els canvis de les principals xarxes socials en aquests darrers mesos, la regulació dels vots, millores en la gestió de crisi, canvis en el newsfeed de Facebook. Facebook ha fet un canvi que en el newsfeed, quan tu entres al timeline que veus, doncs ensenyarà menys contingut de les pàgines i més dels teus contactes, per intentar evitar la modificació de percepcions que puguin fer a partir de les campanyes publicitàries. Si ara entraves i veies 6 de pàgines, 4 de contactes, doncs ara veuràs 8 de contactes, 2 de pàgines, i els 2 de les pàgines que vegis segurament seran perquè han pagat publicitat. Això també ens afecta en el sentit que les nostres pàgines perdran visibilitat. Menys comentaris, menys visualitzacions, menys interaccions. Perquè, a part, parlem. Siguem tots conscients. A veure quin canvi més. Bueno, el que hem comentat abans de Facebook ha restringit l'accés a algunes dades de la seva plataforma, YouTube ha millorat les retransmissions, i WhatsApp, que també és bastant important, també de Facebook, potser,
doncs ha estrenat el business, que no deixen de ser chats per empreses petites. O sigui, no ha canviat molt encara respecte a Telegram, per exemple, pel que fa a nosaltres. Diuen empreses petites perquè a partir d'un cert nombre de consultes, d'un volum, doncs bloquegen el compte. O sigui, encara no tenen una opció corporativa, però estigueu segurs que quan triguin una opció per grans empreses o grans organitzacions com la nostra, estarem allà i aprofitarem tota l'experiència que tenim ja en Telegram per tenir una bona oportunitat. I ara l'introdueixo. Amb el CCCAT vam auditar una mica el procés d'obertura i de seguretat dels comptes corporatius de les xarxes i vam detectar que una de les mancances que teníem era en els mateixos editors, que nosaltres no havíem fet formació ni havíem explicat mai els consells o com tenir un mòbil segur. Per exemple, si nosaltres prenem totes les mesures de seguretat, però llavors un editor que té accés al compte també no pren les mínimes mesures, és una fuita molt important de seguretat. I vam pensar que seria adient presentar-vos aquesta guia que hem elaborat conjuntament amb quatre consells bàsics que podeu dur a terme vosaltres en els vostres dispositius. Ara, en Joan Carles us presentarà la guia. Del Tomàs Moré i bé, hem estat col·laborant doncs, resolent qüestions i dubtes amb el Sergi Xaudiera de temes de seguretat i vam veure doncs, que potser hi havia la necessitat de fer un compendi de recomanacions per poder traslladar-vos en l'ús dels dispositius, creiem que molt en el tema dels dispositius mòbils, que a vegades doncs, són corporatius o a vegades doncs, treballem amb el dispositiu propi nostre, no? I bé, creiem molt adient presentar-vos una sèrie de recomanacions per garantir que l'accés als comptes que gestioneu vosaltres doncs, tinguessin uns mínims de protecció i també doncs, pugueu aplicar aquests consells a la vostra vida doncs, personal en la gestió dels dispositius mòbils, ordinadors, etc. Sí? La guia la podreu doncs, la podreu trobar en un enllaç que us enviaran a posteriori. Bàsicament doncs, tenim quatre apartats. En un doncs, trobareu una sèrie de consells genèrics sobre el dispositiu. Després doncs, unes recomanacions més orientades al que seria a Twitter o TweetDeck i el que seria el Facebook. I, per últim, alguns consells finals. Val a dir que ha de ser una guia, creiem que ha de ser una guia activa, no, aquesta és una primera versió, i esperem el vostre feedback, les vostres inquietuds o dubtes, de cara doncs, a recollir-les i fer-les extensives a tothom. Us passo amb el Tomàs, que és el responsable de formació a casa nostra, i que us podrà donar molt més detall dels continguts de la guia. Bon dia, molt agraït de poder adreçar-vos unes paraules sobre els temes de seguretat i les xarxes socials. I una de les coses que fem és també conscienciar amb el programa d'Internet Segura i també trobareu el nostre community manager diguem-ne, fent diguem-ne, difusió de consells concrets. No? Passa molt sovint que els consells van molt adreçats a temes sobre el phishing i sobre els aspectes d'aplicacions fraudulentes i ens parlem moltes vegades petits consells que són més de dia a dia i de temes de més de sentit comú. No? La guia, sí que ho hem dit, no volíem fer una guia extensa, sinó volíem fer una guia amb quatre consells bàsics que us obrin una mica d'interès en el món de la seguretat. I també vam dir el llenguatge que utilitzarem no és un llenguatge allò rebuscat, però sí de fer-vos buscar els vostres aplicatius o aplicacions quan el dispositiu que teniu, cadascú té un dispositiu diferent, tampoc sabem quins dispositius utilitzeu majoritàriament,
no parlarà amb Android heu de fer això, amb iPhone heu de fer allò, però sí que us, com que sou avançats a investigar, doncs, quan us parlem d'un consell concret sabreu cap on us estem dirigint. No? Per exemple, en el cas del dispositiu, quan diem InAgile, simplement el que estem dient és tinguem una mesura bàsica de protecció. Els nous dispositius tots ens obliguen que si l'empremta digital, que si el PIN d'accés per poder tenir un accés més segur a les aplicacions, al baixar el propi iPhone, doncs les App Stores. Si tots tenim un PIN bàsic de seguretat, que possiblement no sabeu per què serveix, una cosa ben senzilla als nous dispositius és que, per exemple, xifren a partir d'aquest PIN que utilitzem. Si no tenim PIN, segurament no xifrem dintre el propi dispositiu. No? Són mesures que a vegades no se'ns explica, però que és bo prendre consciència. En el cas del PINAGEL, molts de vosaltres, la guia parla de dispositius mòbils. De tota manera, molts de vosaltres utilitzeu directament l'ordinador per al Twitter, perquè és molt més pràctic, perquè té una pantalla gran. En aquest cas, seguia les mesures de seguretat que el propi de la Generalitat ens posa en l'utilització de l'estació de treball. El fet d'haver de blocar, doncs, quan ens absentem, utilitzar aquesta estació de treball, ens anem al lavabo, ens anem a fer un cafè, anem a visitar algú, aquesta estació de treball no la podem deixar oberta perquè pugui passar qualsevol persona i veure aviam quin és l'últim tuit canviat o quina és l'última interacció que s'ha fet. No? Per tant, hem de blocar aquestes estacions de treball. El següent consell, aquest és molt de nivell personal, suposo que sentiu molt a parlar de tot el frau que pot haver-hi per les wifis segures, les wifis obertes, wifis públiques, wifis que hem de hotspots que podeu trobar quan viatgeu, quan esteu en una sala que no coneixeu cap tipus d'infraestructura. Avui en dia és molt senzill suplantar qualsevol wifi, encara que creieu que és oficial, pot ser qualsevol persona que suplanta aquesta wifi. Podeu tenir el que us està oferint la wifi al costat, sentat, i no sabeu que esteu, us esteu logant a partir del seu mòbil. Per tant, té un control total del que esteu fent al vostre mòbil, simplement perquè suplanta una wifi que és oficial. Això, evidentment, quan nosaltres coneixem aquest tipus d'informació hem de tenir molt en compte quan entrem a wifis públiques que segurament no coneixem ni el propietari. Per tant, atenció quan entrem en cafeteries, perquè els nostres mòbils tenen molta memòria. I un dia vam connectar-nos a una wifi en aquella cafeteria i el nostre mòbil, quan entrem a la cafeteria, per defecte se'ns connecta. Com quan arribem a casa se'ns connecta a la wifi. Per tant, hem de també dir al nostre mòbil que oblidi aquestes wifis que hem puntualment utilitzat. Perquè si no és un punt de conflicte, si el nostre mòbil ho recorda tot. Un tercer aspecte, quan hi ha el túnel, aquí no volíem dir és que us heu d'instal·lar l'antivirus tal, és que no volem proposar-vos un antivirus, però sí que moltes vegades hi ha petites eines de control de l'ús del vostre mòbil que podeu tenir en compte. Cadascú tindrà més afinitat d'unes coses o unes altres. Nosaltres diem atenció a aplicacions que no conegueu què fan. Per tant, sempre en llocs oficials i que hi hagi molta gent que s'hagi baixat aquestes aplicacions, que les hagi contrastat, que n'hagi fet opinió. No us baixeu l'última aplicació que diu per detectar si hi ha micròfons a la sala o per si hi ha càmeres a la sala. Són aplicacions fraudulentes que poden acabar fent coses que no volem. I per tant, atenció a tenir aplicacions a dintre del nostre mòbil que són provatures, que les provem, les deixem instal·lades i llavors no sabem què pot passar amb això. Per tant, elimineu sobretot totes les aplicacions que fa 3 mesos que no utilitzeu. Elimineu-les. Si no les feu servir, doncs elimineu-les. Perquè pot ser una font de conflicte important. D'acord? Per tant, aquest fet de dir, ostres, fa molt temps que no jugo a aquest joc, ja he perdut allò. Mira, si un dia vols tornar a jugar, torna-te'l a baixar, però elimina'l de moment del teu dispositiu. D'acord? Un altre aspecte, actuen en remot. Tots podem perdre el mòbil, o el podem extraviar, o ens el podem prendre. Abans deien a l'autobús, ens prenen el mòbil o a la tarda el venen a Wallapop, dependrà del valor d'aquest mòbil, d'acord? Avui en dia no és tan fàcil això, però sí que és molt fàcil que la gent perdi mòbils perquè simplement se sap que administrem una compte oficial de la Generalitat. Hi ha una compte que té 500.000 seguidors, doncs bé, aconseguir un mòbil d'aquests és molt interessant. Per tant, podem ser, si som una persona que estem assenyalats com a community manager, una compte molt important, podem ser objectiu per prendre's el nostre dispositiu. Per tant, si es perd aquest dispositiu, sobretot avisar l'exèrcit, primer de tot, és a dir, he perdut el mòbil, i després actuar en remot, que vol dir eliminem la compte del nostre mòbil, eliminem el contingut del nostre mòbil, que no puguem fer-hi res. Ja ens comprem un altre mòbil, ja
si l'hem perdut, potser el trobarem. També hi ha aplicacions per poder trobar el mòbil, en el cas de l'iPhone, en el cas d'Android, eh? Vull dir, podem trobar-lo. Però si no el trobéssim, no deixem perquè algú pugui aconseguir accés a aquestes comptes que són bastant importants. Bé, no vull entretenir-vos molt, no tinc massa temps. En el cas del TweetDeck, ja s'ha dit, els canvis d'aspectes que tenen a veure doncs, amb seguretat també ha portat que tots els mòbils ja per defecte ofereixin el fet de, per exemple, logar-se en dos passes. Això, en els criteris de Consell de Seguretat que ja s'estan treballant ara, ja tots tenen un sistema de logat en dos passes. Potser no el TweetDeck a partir d'un codi d'identificació, que us dona permís per accedir a la compte. Doncs és important al vostre mòbil també que activeu les versions de verificació d'accés, perquè a vegades algú pot accedir a la vostra compte des d'un altre mòbil. Doncs bé, si no té el vostre mòbil per defecte físic, que no pugui accedir a aquella compte. Per tant, és el moment donar l'opció de dir o m'envies un SMS abans d'accedir a la compte en un nou dispositiu o no podré accedir a aquest nou dispositiu. Per tant, aquesta verificació en dues passes és important. En el Facebook ho tenim ja molt més concretat, em sembla, amb un codi d'identificació. No està més d'un lloc a l'obra. A vegades tenim dos o tres dispositius, la tablet, l'ordinador, el mòbil, ho administrem la mateixa compte. Controlem-ho, és a dir, intentem anar tancant sessions, no deixar-les sempre totes obertes. Aquest element és un tema que es pot controlar bé. I també hi ha un element important a tenir en compte, que és l'element de l'utilització de les cookies. A vegades, si tenim diferents sessions de diferents dispositius, totes les cookies poden estar-se recollint a qualsevol dels dispositius. Per tant, també val la pena utilitzar navegació privada quan estem en un dispositiu, diguem-ne, fixa. I en el cas d'un mòbil, doncs, també tenim navegació privada, si hem de fer, per exemple, utilització de webs concretes. No obrir a desconeguts. No sé quants de vosaltres teniu activada la pestanyeta del Twitter que diu enviem missatges directes quan et calgui. Segurament és una vocació de servei que tenim, no? Diem de poder interaccionar amb els usuaris i missatges en directe. Ens ha plantejat que qualsevol enllaç d'aquest missatge directe pot tenir mala intenció. No dic que tothom tingui mala intenció, però ens poden enviar un bit.ly, ens poden enviar un abreujat que al darrere hi ha una instal·lació d'un malware al nostre dispositiu. Normalment quan naveguem amb un tuit normal, mirant Twitter, podem també tenir aquests malwares d'algú mala intenció els proposa amb un tuit. Però a vegades quan és un directe pot haver-hi una intenció molt més dirigida. Per tant, anar en compte abans d'obrir-los, doncs, de confirmar que hi pot haver al darrere. Com es fa això? Doncs bé, per exemple, en la guia us diu, en el cas del bit.ly, doncs abans d'obrir-lo podeu afegir un signe més al final del codi, veureu d'on prové l'origen, veure quanta gent s'ha descarregat aquest abreujat, per tenir una mica d'informació abans de fer un accés a un enllaç que no sabem exactament què hi ha. Vigilar qui autoritzem. Això en tot cas, en el cas de Facebook és evident que això canviarà molt significativament, però vinculat al Twitter sempre tenim vinculat un Periscope, o bé un Cloud, o bé d'altres tipus d'aplicacions que tenen o juguen amb el Twitter. Va bé també de tant en tant mirar les quines hi ha i eliminar aquelles que no s'utilitzen tant. Per tant, igual que les aplicacions, aquestes aplicacions vinculades, doncs intentar controlar-les. I finalment el concepte de parlar amb el teu dispositiu. Què volem dir amb parlar amb el teu dispositiu? Que molt sovint, quan nosaltres instal·lem un Twitter, tenim detectabilitat. Vol dir que nosaltres hi vinculem en aquella compte de Twitter o bé un mòbil o bé un correu electrònic. Per tant, si algú busca aquest mòbil, podria trobar quin compte diris porto. Doncs sí, si nosaltres hem donat permís a Twitter que a partir del nostre número de mòbil puguem trobar quina compte de Twitter administrem, qualsevol persona que us posi el vostre número de mòbil en un cerca de Twitter sabrà quines comptes de Twitter gestionem. Per tant, podem saber quines persones hi ha darrere d'un compte de Twitter. Per tant, quan diem parla amb el teu dispositiu, hem de dir intentem configurar aquelles coses que no portin detectivitat personal, perquè administreu comptes que no són personals. Sobretot per protegir-vos, doncs tancar aquestes situacions que poden ser més compromeses per vosaltres. També hi ha el tema de la geolocalització. A vegades podem entendre a partir d'aquests tipus de configuracions si podem ubicar dispositius concrets. I això és un problema. Bé, en el cas de Facebook vaig el mateix perquè és bastant paral·lel, també el fet de treballar amb dos passes, el fet de
no està més lloc a l'hora. En el cas de la plataforma de Facebook permet perfectament veure quines són les últimes sessions obertes i on estan obertes i tancar-les, matar aquestes sessions obertes. Aquí autoritzem, el cas que ens ha explicat el Sergi molt bé, doncs, si autoritzem aplicacions que ens permeten fer enquestes, ens permeten fer coses dintre del Facebook, estem també donant permisos a aplicacions perquè puguin accedir a les nostres dades. Per tant, això també, tant gestionar-ho i eliminar les que no fem servir. No sé, exemples com el ThunderClan, no sé si ho coneixeu, a vegades autoritzes algú a fer un tuit quan, amb una data i hora. Doncs, per tant, està donant accés fins i tot d'escriptura en el vostre compte. Per tant, atenció. I finalment, parlant del dispositiu en aquest sentit de dir, ja controlem, ara que sabem l'ecosistema, com funciona de Facebook, com funcionen els Cambridge Analytics, etc., ja controlem quines galetes estem utilitzant. Clar, si anem tots a perfils personals, sapigueu que si tot el dia esteu treballant una matèria que potser és molt sensible des del punt de vista de la vostra feina, molt important, però el vostre compte personal queda afectat que tots els anuncis que rebeu tenen a veure amb aquesta matèria. Per tant, també des del punt de vista personal, fora de la vostra feina, seguireu sent afectats en tota aquella informació que heu utilitzat durant la feina. Per tant, hem de poder controlar quines galetes, quines cookies no voleu que estiguin gravades en el vostre compte. Per tant, utilitzar al màxim navegacions privades o bé borrar tot sovint totes aquelles anuncis o tipus d'anuncis que se us estan imputant per la feina que esteu fent. Per tant, controlar quins són anuncis que voleu o no voleu rebre a dintre la plataforma de Facebook. Bé, finalment hi ha un altre, tres consells finals, que podrien ser molts més, simplement de detall de qüestió important vostra, és a dir, el vostre dispositiu potser un dia l'abandonareu, el deixareu en un calaix, el donareu al vostre fill, el donareu a algun amic perquè l'utilitzi i el tindreu un de millor, doncs aquest dispositiu que abandoneu, netegem-lo. Deixem-lo com si fos el primer dia de fàbrica, com si el primer dia que vau rebre, restabliu tota la informació que hi havia a dintre i el doneu perquè alguna altra persona comenci des de zero. Però no el deixeu instal·lat en totes les coses que teniu a dintre perquè podríeu tenir dades a dintre que poden ser per a vosaltres compromeses si es trobessin. Important també això que havia dit, segurament els vostres dispositius permeten xifrar el contingut que hi ha al vostre mòbil, averigueu quin sistema el vostre mòbil fa servir per fer això, els iPhones són molt senzills, els Androids més nous ho fan fàcil, els Androids vells potser no és tan fàcil, averigueu una mica quin és el sistema perquè la informació que hi ha dintre el vostre mòbil quedi una mica més segura. I si no teniu com fer-ho, doncs us donarem informació en funció del dispositiu que tingueu o si es pot fer o no es pot fer. I finalment, sempre que tingueu dubtes, situacions que dieu això m'ha passat, no sé segur per què m'ha passat, etc. Davant aquestes situacions de dubte, sobretot xarxes @gent.cat en primera instància, pregunteu, consulteu, potser això li ha passat a més persones, potser no, per tant, tinguem manera d'actuar de seguida si passa algun incident. I ja està. No volíem ser espessats. Si hi ha alguna pregunta entre el tema de la presentació d'ara dels consells de seguretat o d'abans, podeu aprofitar un moment. Si no, la Clara ja passarà a explicar el cas pràctic de joventut. Sí, digues. A mi m'ha quedat un dubte per quan hem explicat el tema del material obert a la ciutadania, sobre que quan produïm material audiovisual, vídeos, fotografies, m'ha semblat entendre com que no havíem de posar marques de marcaments o així, el típic logo de Generalitat o així, o ho entes malament? No, en el contingut audiovisual no hi ha problema en posar el logo, l'únic el que s'ha dit és que no pots posar autoria en el sentit d'una persona autora de... És perquè si una altra organització o persona vol reutilitzar aquell contingut que hem editat nosaltres, es veu obligat a citar-ho a l'autoria. Si no posem, no cal. Els continguts que hi hagi, hi pot haver logos, hi pot haver marques d'aigua, hi pot haver el que es vulgui. Això no hi ha problema. Haurien de ser al màxim d'oberts, marques d'aigua i tota l'història. Nosaltres produïm continguts perquè siguin reutilitzats per la ciutadania. Aquesta és la idea, no? Llavors, autors individuals no, és a dir, la llicència per defecte o el sistema per defecte és Creative Commons 0, això vol dir que fins i tot en el cas que no ens citessin tampoc hauria de passar res,
és la llicència que més s'apropa al domini públic, i ja en parlarem en una altra ocasió si voleu més deteniment, però d'entrada tots aquells que esteu publicant, si és que hi ha algú que publica encara, posant el nom en agraïment a aquell treballador que ha fet el vídeo, aquella foto i tot això, això és una penalització enorme per l'organització. Deixeu-ho de fer, d'acord? Sí. Un segon. Sí, jo és que tinc dubtes amb el tema dels drets morals d'autoria i els drets d'explotació. Per exemple, en el cas que ens hagi cedit una fotografia, un tercer, i ens digui que és de domini públic, que no vol cap dret d'explotació, però ens demana que figuri el nom de l'autor, com hem de procedir? En parlem després, si vols, però en principi el consell que donem des de la EGAC és publicar materials que tu en tinguis controlats els drets de propietat intel·lectual. La nostra idea, el nostre capteniment és publicar continguts en el qual no carreguem el ciutadà o l'usuari, no carreguem el ciutadà la responsabilitat d'haver de comprovar si aquell objecte té drets de propietat intel·lectual i que li pugui sobrepenalitzar d'alguna manera. És una cosa bastant òbvia. He dit que hi poden haver-hi casos molt especials, el tema de catàlegs, exposicions, però són casos que estan més que justificats i que els gestors d'aquests àmbits ja tenen molt controlats. Però, torno a repetir, hi ha alguns departaments que publiquen materials, objectes digitals amb el nom de fotògrafs, més explícit no puc ser, de fotògrafs, de plantilla, de persones que estan exercint altres feines i que fan una fotografia o que fan... I això és com quan us en recordeu quan feien publicacions en paper i per voler agrair la col·laboració d'aquest personal funcionari que l'acabava fent en les seves hores de feina i acabaven posant el seu nom i acabaven causant un problema de gestió de drets enorme, doncs això és el mateix. Som una organització avançada i madura i com a tal doncs hem d'actuar en conseqüència. Que es posessin la nostra experiència des de la xarxa de societat de joventut. Habitualment aquestes comunitats de pràctiques us expliquen només una xarxa, que és a Twitter. A nosaltres ens van demanar que expliquéssim les tres, Facebook, Twitter i Instagram, i això és el que farem. I abans de començar, ens posarem una mica en context per qui no conegui massa l'àmbit de la joventut, perquè així veiem quin és el nostre públic. No hi ha un sol criteri per definir qui és jove. Hi ha gent que el defineix com una etapa de transició, hi ha gent que diu que és un pas de la infantesa a la vida adulta, hi ha gent que diu que és l'etapa on s'adquireix l'exercici de la ciutadania. Per agrupar tot això, la Llei de Polítiques de Joventut va posar el marc en l'edat. Llavors, defineix els joves com a persones entre 16 i 29 anys amb residència a Catalunya. Això és important perquè de vegades tenim la idea que els joves són els adolescents, però els joves també són els de 29, que ja tenen feina, que ja tenen casa,
i que ja tenen han arribat a un cert nivell d'emancipació, però també són els de 15 anys, els de 16, els de 17, que encara tenen tot el camí per fer. Les polítiques que fem des d'aquí, des de joventut, van adreçades, estan acotades entre aquestes edats, tot i que hi ha algunes de treball i d'habitatge que amplien una mica l'edat fins als 35, i alguna altra, com per exemple el carnet jove, que des dels 12 anys ja se'l poden fer. Per tant, a vegades obrim una mica més aquest ventall d'edat. Cap on van adreçades les polítiques de joventut que fem des d'aquí? Cap a l'emancipació i cap a la participació. Bàsicament aquests són els dos objectius que busquem amb la feina que es fa des d'aquí. I tot això, com s'articula? S'articula a través del Pla Nacional de Joventut, que té set reptes bàsics sobre els que hem de treballar, que són aquests set temes que veieu: educació, treball, habitatge, salut, participació, cultura i cohesió social. I tot això us ho explico perquè veieu que la joventut és un àmbit molt transversal, que hem de parlar de molts temes, que hem de parlar de moltes coses i que no és fàcil de gestionar degut a l'amplitud que té. Tot això nosaltres des d'aquí, des de la Direcció General, ho treballem a través de tres portals. Tenim tres portals, que són el jove.cat, que és aquest, que és el que va adreçat directament als joves. Tenim el e-joventut, que és el que va adreçat als professionals de joventut, són gent que està a les administracions locals, regidors, és un centre de recursos on també es publiquen notícies, informacions, els professionals de l'àmbit, i el web institucional, que és la nostra parcel·leta dins del Departament de Treball. Clar, tot el que surt aquí, d'aquests tres portals, és el que anem passant per les xarxes. Per tant, veieu que tenim molta feina, no només ens adrecem als joves, sinó que també ens adrecem als professionals, també ens adrecem a entitats. Tenim un públic bastant ampli. Aquí tenim els agents socials, són els que ens ajuden a arribar als joves directament, perquè des d'aquí nosaltres no estem en contacte directe amb els joves. Des d'aquí es dissenyen les polítiques, però no contactem directament amb ells. Qui estan en contacte són els professionals, la gent que està, els tècnics de joventut que estan, o ajuntaments, regidors, gent que està a les oficines joves, a Punt d'Informació Juvenil, les associacions juvenils, les entitats de lleure, tota aquesta gent són els que estan directament en contacte amb el jove. Tota aquesta gent ens ajuda també a nosaltres a ampliar la difusió dels nostres continguts. I com tenim també una varietat de públic, el que hem de fer també és adaptar una miqueta el llenguatge que fem servir per adreçar-nos amb ells. Els joves, per exemple, fem servir un llenguatge proper però sense arribar al col·leguisme. És a dir, no som amics de tota la vida, som una institució, els hem de generar confiança però sense traspassar el límit. Això és el que vam pensar des d'aquí. I el que hem de fer és donar-los la informació perquè ells triïn les seves opcions, perquè s'empoderin. No els hem de dir no fumis, que és molt dolent, no els hem de dir fumar comporta això, això i això, tu mateix. Val? Perquè ells puguin exercir el seu dret de participació. A les entitats també ens hi adrecem, evidentment amb un llenguatge proper, però més informatiu, recordem terminis, processos i tal, i els professionals també, és més institucional. Llavors, on tenim el nostre públic? El nostre públic el tenim repartit en les diferents xarxes. Sabem, per exemple, que els joves no estan a Facebook. Tenim, hem mirat les nostres estadístiques, el 40% dels nostres seguidors tenen entre 25 i 44 anys. Per tant, a la franja baixa d'edat, per Facebook no arribem. A Twitter, cada vegada sí que veiem que hi ha més joves. És difícil saber-ho també perquè només veient els perfils no pots tenir molta informació, però veiem que cada vegada ens segueixen més estudiants universitaris, per exemple. No sabem si arribem als que no tenen estudis, que són sempre els que deixen de rebre les polítiques, els que no els hi arriba tant les polítiques com els altres, perquè estan menys informats. I a Instagram sí que sabem que hi són, sobretot la franja baixa. Per als joves, per als professionals, sabem que estan a
Facebook estan tots, a Twitter també, i a Instagram no tant. Sí que hi són les oficines joves i els punts d'informació juvenil, que és una xarxa d'oficines que hi ha per tot Catalunya, que són les que tenen directament els joves. Vale? Aquests cada vegada hi són més. I en quant a les entitats, a Facebook està tothom, a Twitter també, i a Instagram poc a poc, poc a poc. Tot aquest ventall de públics també ens ajuden i ens fan de prescriptors. Ens ajuden a ampliar la difusió. Llavors, com arribem al nostre públic? Mitjançant els nostres propis canals, a Facebook, Twitter i Instagram. Instagram només fa un any que l'hem creat. I altres xarxes que estan dins l'òrbita de la Direcció General de Joventut i de l'Agència Catalana de Joventut, com són el Carnet Jove, el Xanascat, l'Oficina Jove Calàbria, que és una de les oficines joves del Barcelonès, la Xarxa Catalana de Serveis d'Informació Juvenil, la Sala del Jove, i després totes les oficines joves que hi ha per tot el territori, que n'hi ha una per comarca, i els punts d'informació juvenil, que n'hi ha 333 a tot Catalunya. Tots aquests ens anem retroalimentant, ells ens redifonen molt contingut nostre, i a nosaltres també ens serveix per saber què es fa al territori, i ens serveix per nodrir-nos també de molta informació i per redifondre. Comencem pel Facebook, primer. Al Facebook difonem contingut propi exclusiu, és a dir, poques vegades compartim continguts d'altres pàgines. Bàsicament fem notícies, articles, notes de premsa, algun àlbum de fotos, butlletins, dels portals, del jove.cat, de la joventut i del web institucional. Puntualment activitat institucional, no massa, això ho passem normalment més pel Twitter. I sobretot tenim moltes comparticions de les entitats i de les oficines joves i els punts d'informació, que són les que ens amplifiquen la difusió perquè són les que estan en contacte directe amb els joves. I com veieu, són continguts per tots els públics, joves, professionals i entitats. Normalment fem una publicació al dia, de vegades més, perquè l'actualitat ens mana, de vegades, i alguna vegada hem fet algun contingut pagat, molt poques vegades, que ens han demanat des de l'Agència Catalana de Joventut algun vídeo, per exemple, de violència masclista entre els joves o alguna cosa així, i sí que hem vist que ha augmentat molt la visualització del vídeo, però tampoc sabem si després això s'ha traduït en un interès per la resta de continguts, perquè no hem notat un augment espectacular de seguidors o de visites als webs. Sí que es nota que ho ve molta més gent quan hi ha contingut pagat. Ho hem fet dues o tres vegades, no és habitual. Llavors, en el primer trimestre de l'any a Facebook hem fet 90 publicacions, de gener a març. I com podeu veure, els temes són molt variats. En primer lloc, vacances i estades, educació. També educació està en el primer lloc perquè ara és època de segons de l'ensenyament. De prematrícules a universitats, aquests temes que la primera part de l'any és quan comencen a moure's. Vacances i estades, ja temes comencen a parlar dels camps de treball. Hi ha algunes activitats de lleure per Setmana Santa. Ja veieu que és bastant variat. Comencem aquí amb alguns exemples. Aquest és un exemple de contingut propi. No sé si es veu saber, el llegeix. Això són camps de treball, això està, ara mateix està tenint, és un tema que té molt èxit també durant aquesta època perquè la gent s'hi apunta molt. Mirant les estadístiques de visites dels portals, sabem que d'entre les que entren a través de xarxes socials, el 65% ens entren de Facebook en el jove.cat i el web institucional. És a dir, que aquí sabem que les entitats són les que ens estan ampliant la difusió a través del Facebook, perquè sabem que els joves no hi són. Per tant, les oficines joves que ens comparteixen molts continguts i les entitats ens estan ampliant, ens estan ajudant a arribar al jove directament, perquè aquest és un contingut que va directament al jove. El jove apunta't al camp de treball. Aquest és un altre exemple de contingut propi. Això és una campanya que han fet l'Associació de Dones Juristes, per exemple, que parla de la llengua no sexista. És una campanya específica pels joves. Nosaltres també hem donat cobertura a la campanya i els ajudem en la difusió.
un altre exemple, per exemple, de mobilitat internacional, t'estàs plantejant sortir a l'estranger, intercanvi, aquí tens unes quantes idees, com podeu veure les imatges, si es veia, aquesta no, perquè aquesta és pròpia, però tirem molt d'imatges de recurs, de Pixabay, bàsicament, perquè tot ho publiquem amb imatges, sempre, sempre que les tenim, però si no ja les aconseguim, ja les busquem. Aquí tenim un altre tema. Amb aquest exemple podeu veure que se'ns barregen molts temes en el timeline. És a dir, ara estàvem parlant de mobilitat internacional i aquest és un exemple d'un curs per professionals de l'àmbit de l'educació en el lleure sobre l'abús sexual infantil. Com que també tenim tota la part d'educació en el lleure, des de formació a notificació d'activitats d'estiu, per exemple, quan comencen els casals, les colònies, tot això també ho passem per les xarxes, és part del nostre públic, ho tenim tot a punt dels portals, a jove.cat, i també ho hem de difondre, evidentment. Aquí al Facebook amb els textos de vegades ens espleiem una mica més, podeu veure, sempre, evidentment, enllaç, sempre, i si no, sempre en fotografia. Aquest és un altre exemple que va tenir, per exemple, molt èxit, un grau que es va fer el primer grau d'estudis de gènere que es va fer a la Universitat Autònoma. Aquí vam tenir gairebé 90 vegades, que és bastant, perquè estem acostumats. Després a sobre es va generar una discussió entre la gent que havia fet m'agrada de si era adequat, que hi hagués un grau de gènere o no. Nosaltres, evidentment, aquí no vam entrar per res. Aquí, per exemple, aquest és un contingut típic de Bell Ventut, el que va per professionals. És l'enquesta de població activa, que surt cada trimestre, doncs cada trimestre també passem per aquí les dades, es fa una notícia i passem per aquí les dades. A banda de barrejar-se els temes, ens barregen els públics, els que van adreçats. Aquest és un altre exemple, per exemple, de contingut de web institucional. Al web institucional tenim el Centre de Documentació Juvenil, que genera uns dossiers temàtics o de premsa que publiquem cada X temps. Aquest va ser un que parlava de les dones joves als còmics. Aquest també va tenir molt èxit i aquest l'hem de tractar d'una manera diferent aquí al Facebook perquè això és un PDF. Si intentem posar directament l'enllaç del PDF, el que passa és que el Facebook ens xucla l'enllaç de la home. Llavors vam trobar la solució pujant-ho com una foto i incloent l'enllaç dins el text. Que fos clicable perquè si no hi havia manera d'accedir directament al producte en si. En comptes d'enllaçar-ho cap al nivell anterior on està tot el llistat de dossiers, que és el que no volíem, volíem que anés directament al producte. Doncs ho fem així, pujant la foto, aquesta foto per exemple és pròpia, aquí no es veu perquè és que pensava que igual no es llegiria o he fet aquest muntatge, però ho fem així, de vegades fins i tot fem un bitli personalitzat, aquí això ho fem sempre a l'Instagram també, aquí de vegades aprofito el mateix i si no, com que és clicable és igual. Què més? Això és un exemple de nota de premsa, veieu que té el mateix tractament que tots els altres, segurament el to del text és una mica més formal, no és ell jove qui tens això, sinó que és una mica l'entradeta que normalment surt a les notes de premsa, una mica adaptada, però amb un llenguatge més formal. El Twitter és la xarxa que ens dona més feina, sobretot perquè ens permet moltes més publicacions al dia. Publiquem cada dia 10 tuits, hauria de dir màxim, però a vegades és mínim, 10 gairebé sempre, de vegades ens passem una mica perquè ens arriba una oferta de feina o el que sigui, que llavors ho has de publicar aquell dia i quan anem movent els tuits com podem, tenim un Excel on cada dia de l'any tenim 10 caselles i allà anem omplint, i allà anem fent la previsió i anem publicant. Llavors aquí normalment de notícies i articles de JoveCat. JoveCat, per exemple, són notícies, articles, totes les activitats de l'agenda, totes les ofertes de feina que tenim aquí a l'oficina de treball que publica ofertes de feina, totes les formacions, campanyes d'educació en el lleure, avisos d'emergències amb activitats d'educació en el lleure, quan hi ha onades de calor, onades de fred, ventades,
sobretot per la gent que està de campaments, de colònies, quan hi ha noves instal·lacions juvenils que s'incorporen al nostre cens d'instal·lacions, també cada vegada fem un tuit, els butlletins també, de la joventut, també publiquem les notícies, les activitats de l'agenda, formacions, de vegades fem retransmissions en directe via Twitter, no en vídeo, sinó anem tuitejant el que es va dient a les formacions i fem un Storyfy posterior recollint tots aquells tuits i fem un tuit avisant, aquí tenim tot el que s'ha parlat avui en aquesta formació, el butlletí també, del web institucional les notes de premsa, les notícies, i després també l'activitat institucional de la directora, actes, inauguracions, visites. Aquí sí que fem molts retuits d'altres perfils GEMCAT, d'altres institucions, d'entitats. Tenim bastantes mencions, pocs comentaris, poques preguntes, no ens pregunten molt, la veritat és que no. Quan ens pregunten, evidentment, sempre que contestem, però no ens dona molta feina, no rebem molta interacció. De cada notícia, sobretot de notícies i articles de cada un, fem dos o tres models de tuits publicats en diferents dies i hores, perquè pensem que si un veu la vista a quarts de nou del matí, l'haurà vist potser quan veure a les tres. Abans publicàvem durant tot el matí i normalment deixàvem programar les coses a la tarda. Ara, amb la situació política, ens limitem a publicar mentre som aquí, perquè no sabem si pot haver-hi, pot passar alguna cosa, i igual tenim un tuit publicat que parla de jove, vés a la festa major de no sé on, i potser estan detenint, no fiquen algú a la presó. Llavors, mentre la situació sigui així, de moment ens limitem a mentre estem aquí, perquè així podem controlar, per si de cas. I així com a curiositat us diré que l'etiqueta joventut no la fem servir gaire, perquè la té molt interioritzada el club de bàsquet de Badalona. Si tu poses el 80% dels tuits que et surten són de bàsquet de Badalona. Llavors nosaltres ens identifiquem més amb la nostra, que és JoventutCat, que a més és la mateixa per totes les xarxes, i aquesta ens la fem més nostra. Sí que de vegades posem joventut, però intentem no fer-la servir massa, perquè ja et dic, quan fas la cerca tot és bàsquet, bàsquet, bàsquet. Llavors, del primer trimestre del 2018, per exemple, hem publicat 543 tuits, això sense comptar els retuits, només els propis. Vale? Aquí predominen temes culturals, també perquè publiquem les activitats de la gent de la jove.cat, que cada setmana se'n publiquen dos per demarcació, per tant tenim 10 activitats de la gent de cada setmana, això ja són 10 tuits. També ara començarà el tema de vacances i estades. Si aquesta extracció l'haguéssim fet als mesos de l'estiu, el vacances i estades estaria molt més alt, perquè colònies, camps de treball, de tot això fem tuits, de cada camp de treball fem un tuit, un pre, un post, de les visites que es fan des d'aquí per controlar que les activitats es duguin a terme correctament també es fa. Treball també està bastant alt per les ofertes de feina. Per exemple, veiem també que l'habitatge ara mateix, aquest primer trimestre, hem fet molt poca cosa, també perquè no hi ha ajuts adreçats directament a joves pel tema d'habitatge, també això ens ho hem de mirar per mirar de millorar una miqueta. I aquí doncs, ja comencem amb alguns exemples. Aquest és el mateix que heu vist abans, però la versió Twitter. És el dossier de les dones joves als còmics, que curiosament ha tingut més èxit al Twitter que al Facebook. Molta més gent que molt més retuits, molt més m'agrades. En aquest cas vam tenir un parell de comentaris de la floreta que ens tiren. Hem descobert que, per exemple, gràcies a això, una biblioteca de Tarragona tenen un club de lectura de còmics, per exemple, una cosa curiosa. Aquí, en els del centre de documentació, per exemple, sempre citem el BECCAT, són les biblioteques especialitzades de la Generalitat, perquè el centre de documentació forma part del circuit de biblioteques especialitzades. Aquí un exemple d'activitat institucional, una benvinguda de la directora amb el curs d'abús sexual infantil de, per exemple, la setmana passada. Intentem fer sempre tuits de tot, sempre fotos, si podem, que surti la direcció millor, i si no tenim la foto perquè no hi ha ningú que l'acompanyi, que ningú ens pot fer arribar cap foto, doncs intentem buscar el programa d'aquell acte
i el posem igualment, perquè tots els tuits van a foto, amb 90 persones que fan foto. Això és un exemple d'activitat de l'agenda, el de l'esquerra de la joventut, veieu que té l'etiqueta al final, i el de la dreta del jovent. Intentem fer servir les etiquetes per cada portal, tot el que publiquem de la joventut sempre amb l'etiqueta joventut, tot el que publiquem del Jovecat sempre amb l'etiqueta Jovecat, i després tenim altres etiquetes que fem servir habitualment, el CD Joventut, que és el centre de documentació, l'Oxcat Jove, que és l'Observatori Català de la Joventut, Edu Lleure, per totes les publicacions de les activitats d'educació en el lleure, per exemple. El tema d'educació en el lleure, tenim bastant volum de publicacions. Ara comencem amb temes de prevenció de riscos, perquè la gent es comenci a preparar de cara a l'estiu. Aquí, per exemple, tenim un senyor, això és una publicació que la vam actualitzar l'any passat, la teníem en PDF i es va decidir passar-la només a web, i a més fer una versió responsiva, perquè heu vist que el jove.cat no és responsiu, la joventut tampoc és responsiu, esperem que aviat puguem ser-ho, però vam decidir passar-ho a responsiu perquè fos més còmode, perquè es consultés des dels mòbils. Hi ha un senyor que cada any ens demana que no tornarà a fer PDF, però això és molta més feina, perquè els enllaços que surten ja en aquesta publicació van directament a la font, per tant està sempre actualitzada. Llavors, tenir un PDF és tenir el risc de que no tingui sempre actualitzat. Potser és més còmode per algú, però sobretot si estan a la muntanya en una acampada i no tenen cobertura, però llavors el que han de fer és agafar a sortir en primer surt. Si tampoc tenen cobertura, tampoc podran accedir a segons què. Per tant, hem decidit deixar-ho així. Aquí vam fer fa poc una cosa que no havíem fet mai, que és que vam obrir un fil amb el tema de les activitats de lleure. Cada vegada que es fa una activitat de lleure, sobretot cas als estiu, colònies i tal, no estan obligats, però convé que ara es notifiquin, perquè així, si hi ha alguna emergència, saben on estan els nanos, tenen els contactes dels monitors, i sempre, quan notifiquen, la gent dels mateixos, les entitats que es criaran a notificar, tenen sempre el mateix problema. I no se'n recorden que no funciona amb Chrome. No se'n recorden que no sé què. Llavors hem decidit fer un fil amb les típiques preguntes i els típics problemes amb els que es troba la gent quan notifica les activitats de lleure. És un fil de set tuits, amb un missatge molt clar, molt bàsic, un enllaç i podria ser, i una imatge identificativa. Inicialment us he de dir que la proposta que ens va passar de lliure eren 23 tuits, evidentment els vaig dir que 23 no podia ser, i vam aconseguir reduir-ho a 7 amb les pinzellades, els típics problemes que sempre els acaben trucant, sempre els truquen, sense els de lleure, no, però vostè està fent servir el Chrome, no, és que en Chrome no funciona, és que aquí no s'ha d'adjuntar la documentació, són les típiques preguntes amb 7 tuits. El vam publicar abans de Setmana Santa, no ha tingut de moment molta repercussió, però podem recuperar ara de cara a l'estiu, que és quan és l'època forta de les activitats de lleure, i a més el tenir ja el fil fet, posant l'enllaç cap al primer tuit, ja accedim a tot el fil sencer. Per tant, la gent ho podrà tenir tot junt. Només funciona des d'un ordinador amb Mozilla Firefox i Internet Explorer. Tot això, nosaltres tenim una guia on està explicat, però la gent no s'ho llegeix. Hi ha avisos quan entres a l'aplicatiu, però la gent tanca les finestres i no ho llegeix. Esperem així, aviam si aconseguim que la gent no tingui tants problemes i que pugui notificar més fàcilment. Aquest és un altre exemple d'educació en el lleure, un avís per quan emergències emet algun avís d'aquests onades de calor, onades de fred, com deia abans, doncs també ho publiquem perquè estiguin localitzables, per si hi ha alguna emergència, si passa alguna cosa, vaja. Això sobretot a l'estiu. Després també per fer veure que des d'aquí es controlen les activitats, que es fan visites
les activitats que realitzen, doncs, vam fer aquest tuit també, enllaçàvem cap al decret, el decret que regula les activitats de lleure, per exemple. El que us deia abans, també cada vegada que hi ha una instal·lació juvenil nova, fem un tuit, tenim també la imatge pròpia de la xarxa d'instal·lacions. No és molt sovint, perquè no és cada dia, ni molt menys, però n'hi van haver, i sobretot ara que els alumnes de joventut s'han posat tant de moda i hi ha per tot arreu, doncs també ho passem per les xarxes. Aquest és un altre exemple de contingut propi del JoveCat. Per exemple, això és un llistat de festivals de primavera que vam fer. Els continguts del JoveCat els elaborem des d'aquí, hem de fer la recerca de temes, els hem d'elaborar, de publicar i de difondre, i n'hi ha que porten més elaboració com aquest, per exemple, que és un llistat d'igual 50-60 concerts, n'hi ha que porten menys. Fins i tot ens ha passat alguna vegada que algun mitjà de comunicació ens ha trucat per demanar-nos quan publicaríem el llistat de pistes de gel a Catalunya perquè volien posar-ne el seu especial de Nadal. Bueno, doncs, això som, doncs, un equip de 3 persones que anem generant aquests continguts i tots els passem pel Twitter, evidentment. Les ofertes de feina és una altra cosa que també les passem totes pel Twitter. Tenim l'oficina jove de treball aquí a l'entrada. Cada vegada que publiquen una oferta, tenim el mateix model de tuit, nova oferta de feina, a menys que n'haguem de publicar més d'una al dia, llavors sí que canvio el model, però si no és nova oferta de feina, normalment sempre es posa a on, si es pot posar alguna informació que sigui bàsica, horari, jornada, el sou normalment no el posem, perquè és una mica, els hauríeu de veure, però vaja, són els que són per conveni, què hi farem? Si podem posar una imatge de recurs de l'oferta en concret, millor, però no sempre és fàcil trobar aquesta, perquè és molt clar, el professor, doncs poses una pissarra. Però un monitor amb infants amb necessitats especials, de vegades quan són nens menors d'edat, vigilem que no se'ls vegi les cares, que quan ja hem fet 25 tuits d'educació en lleure no posarem la mateixa foto, doncs ja tenim aquesta imatge de recurs que és pròpia, i que les ofertes de feina la majoria de vegades surten amb aquesta imatge. Vale, passem a l'Instagram. L'Instagram és la xarxa més nova que tenim. Fa més o menys un any que la vam crear, sense saber ben bé què publicaríem, però sabíem que hi volíem ser perquè sabem que els joves hi són. Aleshores, clar, sabem que és una xarxa fotogràfica. Nosaltres no tenim tant material fotogràfic per anar penjant propi, per anar penjant a Instagram. Per tant, el que difonem són els continguts. Intentem arribar als joves, fer arribar als joves els nostres continguts, sobretot el JoveCat. Notícies, articles, també campanyes d'educació en lleure, campanyes del carnet joves a l'ESCAT, que els hi podem fer arribar. De la joventut, de vegades també, trobades de professionals, sobretot a l'àmbit de participació, el fòrum de joventut, per exemple. De web institucional sí que no publicem res a l'Instagram, dies especials, dia de la sida, 8 temes, Sant Jordi, fem alguna foto per aquí fora, intentem que sigui una foto una mica xula, la posem. L'activitat institucional de la direcció molt puntualment. Fem servir bastantes etiquetes. Si no m'equivoco, és una novetat d'Instagram que es pot fer seguiment d'etiquetes. Llavors, el que fem és que posem l'enllaç, perquè clar, al final el que estem difonent són continguts. I el que posem és l'enllaç dins del text. Sabem que no és la manera. La manera de fer servir Instagram és foto i text, no és per difondre continguts. Però no tenir nosaltres massa xitxa, diguéssim, per oferir, i tenir els continguts que podem fer arribar als joves directament, doncs vam optar per difondre els continguts a través d'Instagram. La manera correcta és posar els enllaços a la bio. Si posem els enllaços a la bio, cada vegada que fem una publicació nova, aquell enllaç es perd. Per tant, el que fem és això. Posem, normalment són fotos de recurs també, una foto, un text i un enllaç amb un més info aquí. És un bit.ly personalitzat, no és clicable,
som conscients que no és clicable, per això fem un Bitly personalitzat, perquè si algú ho ha de buscar, que li sigui fàcil de trobar, perquè els Bitlys ja sabeu que són els números i lletres, no? Unes altres lletres que és impossible de recordar-se. Ho fem així, de moment creiem que estem bastant contents perquè cada vegada tenim més seguidors, tenim que hi hagi 900 i pico ara, i les últimes publicacions cada vegada sembla que els agrada més a la gent, tenim més vegades, estem entre 60-70 vegades quan vam començar amb 20, ara les últimes doncs estan pujant més. Igual que en els altres temes, aquí per exemple el primer trimestre n'hem fet 66 publicacions, normalment és una al dia, però de vegades també en fem dues, alguna vegada tres, molt poques vegades, però normalment una al dia o cap, si algun dia no tenim res, no fem. També, clar, aquí estem començant, no, tampoc en sabem molt, també aprofito per demanar a la Mira que a veure si fan formació sobre Instagram, ja he vist que ara la guia ho he incorporat. Aquí també tenim molts temes d'educació, pel que us deia abans, els temes de salons d'ensenyament, cultura, tenim temes de festivals de música, concursos, participació, vacances i estades una mica menys, però ara començarà a pujar també una mica més. Com podeu veure, fem servir moltes etiquetes també, si podem, sempre intentem citar també si hi ha algú que li interessi. Aquest és un exemple de l'any passat de Sant Jordi, això sí que és una foto pròpia, que vam fer des d'aquí, es va fer un especial de novetats literàries publicades per, escrites per autors joves o sobre el món dels joves. Des del Centre de Documentació ens va passar aquesta foto tan xula. I si no, tirem de fotos de recurs. Posem les mateixes fotos que posem a les notícies, les fem servir aquí. Sempre al Pixabay, com que són llibres de drets, en principi les utilitzem aquí. Aquest és el camp de treball, també. Ara hem après a separar les etiquetes del text, que això fa poc que ho he descobert, que posant dos puntets ja no queda tan junt, perquè si no queda un patregot de text molt gran. Intentem que els textos no siguin molt llargs. Aquest, per exemple, és una activitat que es va fer per professionals i per joves en l'àmbit de la participació. Aquí es va fer una foto de família, al final. Aquesta és de la setmana passada, una entitat que s'ha creat fa poc de joves extutelats que van venir a explicar-nos la seva experiència, doncs vam decidir també posar-la i ha tingut bastant èxit, a la gent li ha agradat bastant també. Això és un altre muntatge que vam fer d'un programa que es diu Delegats 3D, que es fa en els instituts, que és en l'àmbit de la participació juvenil, i vam fer aquest muntatge de fotos. Tant en tant sí que anem tenint temes propis, però hi ha fotos pròpies, però tampoc us penseu, la majoria són de recurs. Aquest és el mateix que heu vist abans, perquè veieu també que hi ha moltes coses que ens passem per les tres xarxes, perquè pensem que no arribem amb una, arribarem amb l'altra. I per últim, us vull explicar una cosa que ens ha passat fa poc amb l'Instagram. Vam fer un concurs pel Saló de l'Ensenyament, on hi havia aquest fotocall a l'estat nostre del saló. Llavors la gent es podia fer fotos i les penjaven a l'Instagram amb una etiqueta, entraven en un concurs, on es sortejaven 5 caps de setmana amb uns albergs. Bé, va costar molt que la gent participés, o sigui, feia 3 dies que havia començat el saló i teníem una foto penjada, no participava ningú. També és cert que l'estat estava una mica en una punta, no era un lloc de pas, havies d'anar expressament, la gent no ho veia. Des d'allà ens deien que la gent sí que es feia les fotos, però no les penjava. Bueno, vam fer una publicació cada dia, al final, cada dia. Si ja us heu fet la foto, recordeu-vos hem de penjar-la, que si no, no podeu participar. Vale? Llavors, el diumenge, quan tancava el saló, s'acabava el concurs. A 2:45 vam mirar qui tenia més likes, perquè les bases deien que el que tenia més likes era el que guanyava. Vale? Vam apuntar, són aquests, vam enviar un correu cap aquí, estava anunciat a les bases que el dilluns anunciàvem els guanyadors. No vam fer captura de pantalla perquè no vam considerar
fes falta, però arribem dilluns i ens trobem que un dels que en teoria tenia dret a premi havia esborrat la foto. No sabem per què. A les bases no deia que això no es pogués fer. En el moment en què tancava el concurs, la foto hi era i tenia, em sembla que era el quart, tenia no sé quants likes, per tant tenia dret a premi. Bueno, es va decidir finalment que sí, que se li donava el premi. Vam publicar els guanyadors i després vam veure que ens havien enviat un missatge directe el mateix diumenge, crec, de gent que es queixava que estaven fent servir bots. És a dir, que estaven comprant els likes. Jo vaig llegir que 100 likes valen 2 euros. Vull dir, ens vam quedar bastant al·lucinats. Llavors, clar, vam començar a buscar si hi havia alguna manera de controlar això. Vaig estar mirant, vaig veure que era molt difícil, que és molt sofisticat. Hi ha eines de pagament, que sembla ser que sí que t'ho controlen, però vam començar a tornar a mirar i resulta que la majoria dels premiats havien esborrat la foto. No només el quart, sinó tots. De manera que ja no teníem cap manera de controlar qui havia comprat i qui no havia comprat. Per tant, bueno, en el moment de tancar el concurs tenien aquests likes, si van fer trampes o no, no ho sabem. Hi havia alguns que eren una mica sospitós, perquè potser el nano tenia 200 amics i tenia 1.500 likes a la foto. Pot ser, no ho sé, vés a saber. Hi ha alguns que no, que dius, ostres, aquest té 1.000 amics. Com pot tenir 1.000 amics a l'Instagram? No ho sé. Llavors, és per dir-vos que si feu concursos, no feu likes. Feu servir altres mètodes, perquè feu servir sortejos o altres mètodes, perquè passa això. L'any passat vam fer el mateix concurs, no va passar res. Les fotos encara hi són, no les van esborrar. No sabem aquest any. De fet, vaig estar mirant els perfils dels guanyadors i eren bastant joves, eren de la franja més baixa i tot eren selfies. I clar, vaig pensar, l'han esborrat perquè no queda bé aquesta foto aquí. En els seus perfils no queda bé. És el primer que vaig pensar. No sé si és així o no, però és el que vaig pensar. I em sembla que ja està. Molt bé, moltes gràcies.